La suma del que és un treballador o treballadora qualsevol, això no suma més del 30-40% de l'aprenentatge d'un treballador. L'altre 60-70% és el que nosaltres anomenem les key skills, les soft skills o les competències transversals. Puc i em dirà vine i jo vaig. Quan ell em dona permís, vaig. Jo estaré aquí, tu aniràs cap allà i anirem en moviment tota l'estona. Puc? Vine. Puc? Vine. Puc? Vine. Anem a jugar a construir, ¿vale? Cadascú de vosaltres és una peça de Lego. Sortim peça a peça, explotem. Al darrere, tu què pretenies aquí? 1, 2, 3, pica paret. Començo per aquí. Negre, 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 negre. Negre, negre, negre. Negre, negre, negre. Negre, negre, negre. Verd, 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 verd. Veus? Totes. Pim, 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 pim. No s'ha perdut ni una.